una empresa familiar, metal·lúrgica i industrial. Que és una empresa familiar, la gràcia que té és que tenim visió a llarg termini. És una empresa de 214 anys d'història i això vol dir moltíssim, vol dir que t'has adaptat a tots els canvis, no? Si ens posem a 214 anys enrere, n'han passat moltíssimes. Només agafant els últims 3 i ens quedaríem servits, no? Però n'han passat moltes. Per tant, ens hem anat adaptant i això vol dir que treballem amb visió de volem seguir estant i per tant ens adaptem a el que ens va passant com a humanitat. Moltíssima gent, no?, parla de la sostenibilitat i a vegades fins i tot se'n fa una mica mal ús. Tota la vida s'ha treballat amb coure, però des dels anys 80, per una peculiaritat del moment de la companyia, doncs es va haver de fer un replantejament al 100%, un canvi de volta a mitjó. I allà doncs, es va fer una aposta molt gran per una... Bueno, va venir gent, no?, en aquest sentit, doncs, la família actual doncs, van arribar i probablement per desconeixença van trencar tots els paradigmes i van sortir del marc. I això doncs, el que els va permetre doncs, va ser realment desenvolupar aquesta tecnologia que tenim avui i que el que permet que una cosa que no té cap valor perquè ha acabat el seu cicle de vida, o sigui, l'acabaria exportant a la deixalleria, doncs, tornar-li a donar una vida. I això doncs, et permet portar la màxima expressió al concepte de sostenibilitat des de la vessant ambiental. I això t'ho permet perquè el coure té una peculiaritat que no la té moltes altres metalls, que és que tu el pots reciclar tantes vegades com vulguis. Una empresa, quan està arrelada a un territori, forma part d'aquell territori, comparteix els neguits d'aquell territori. I una empresa té capacitat de donar ocupació, una empresa té capacitat de desenvolupar talent, i tot això nosaltres ho tenim molt en compte. Nosaltres el que estem lluitant és perquè sigui una empresa moderna, que sigui una empresa que la seva raó de ser és transformar el mercat, és a dir, acompanyar-lo cap als reptes que la societat té.